Sí? Bon dia a tothom. Comencem el ple ordinari del mes de desembre. Comencem pel punt número 1, aprovació de l'acta de la sessió anterior, expedient 94/2024. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Ologaray. A favor. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 2, donar compte de resolucions de presidència. He rebut les resolucions. Algú té algun dubte, alguna aclaració? No? Moltes gràcies. Passem al punt número 3, que és l'expedient 4507/2024, aprovació, si s'escau, de la sol·licitud de subvenció per a la realització del programa Treball i Formació línia ACOL. Bé, en aquest punt portem aprovació, la ratificació de subvenció per contractar 12 persones i un tutor dins la línia ACOL. Persones que aniran destinades a reforçar el servei del SAP que té en contactes que tenen una durada de 12 mesos i un import total de 364.510 en 32 euros. Portem a votació el punt número 3. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Ologaray. A favor. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 4, expedient 3943/2024, aprovació, si s'escau, de l'encàrrec a Copate de l'assistència tècnica en gestió, avaluació i elaboració d'informes dels expedients de llicència ambiental. Bé, en aquest punt portem a aprovació l'encàrrec que fem al Copate per la prestació dels serveis en la gestió, avaluació i elaboració d'informes dels expedients de llicència ambiental, valorat en 3.476 en 17 euros. Portem el punt número 4 de votació. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Ologaray. A favor. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 5, expedient 4419/2024, aprovació, si s'escau, de la ratificació de signatura del conveni signat amb Repsol per al finançament del servei del transport adaptat. Bé, aquí portem a aprovació el conveni que venim firmant en Repsol des de l'any ja 2011 per un import de 20.000 euros que van destinats a millorar el transport adaptat. Este passat 11 de desembre van firmar el conveni amb la directora de Relacions de Negoci, Andrea González, i avui el portem a votació. Actualment, al transport adaptat tenim 120 usuaris que utilitzen el nostre servei. Són un 20% més que l'any anterior i aquests 20.000 euros ens ajuden a ficar una ruta més i a reduir considerablement el temps d'espera que estan els usuaris dalt dels autobusos. Portem el punt número 5 a votació. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Ologaray. Gràcies, president. El nostre vot serà favorable, com no pot ser d'altra manera, perquè és un conveni molt important que es va iniciar, com bé ha dit, el 2011 de la mà del llavors president Lluís Soler, qui va aconseguir aquest acord en Repsol, pel qual l'empresa col·labora en el Consell per facilitar aquest transport de persones amb problemes de mobilitat i persones grans en dependència. És un bon exemple d'aquesta col·laboració público-privada que des del nostre grup sempre defensem. No obstant, sí que ens sobta que estiguem parlant avui d'un conveni que es va presentar als mitjans de comunicació fa 15 dies. Entenem que el que caldria és fer les coses bé primer, portar-lo pel conveni i després presentar-lo als mitjans de comunicació i no a l'inrevés. Però, en tot cas, com he dit abans, el nostre vot serà favorable. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ologaray. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 6, expedient 4557/2024, aprovació, si s'escau, del cost dels serveis socials, exercici 2025. Bé, en aquest punt portem a aprovació la previsió de costos dels serveis socials que prestem als ajuntaments des d'aquí del Consell Comarcal del Baix Ebre. Els serveis són els de servei bàsic d'atenció social, el servei d'intervenció socioeducativa, l'OBAT, que és el Banc d'Ajudes Tècniques del servei a domicili, el programa Sostre i l'envelliment quilòmetre zero. Bé, el preu total d'aquest cost és de 690.515 en 54 euros. Portem a votació el punt número 6. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Ologaray. Abstenció. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 7, que és l'expedient 4528/2024, aprovació, si s'escau, de l'oferta pública d'ocupació de l'exercici 2025. Bé, a l'últim plenari va aprovar el pressupost del Consell Comarcal per al 2025. Dins d'aquest pressupost ja venien definides les places de la plantilla del personal de la corporació. Enguany sí que hi ha un augment significatiu de les places degut bàsicament a l'augment també de les hores que hem de prestar a través del servei d'ajuda a domicili. Portem a votació el punt número 7. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Ologaray. A favor. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor.
Moltes gràcies. Passem al punt número 8, que és l'expedient 4533/2024, aprovació, si s'escau, de les bases reguladores del procés de selecció de la plaça de tècnic-tècnica de gestió administrativa, personal funcionari de carrera, sistema concurs oposició, torn, promoció interna. Bé, en aquest punt aprovem les bases per començar a donar compliment a l'oferta pública d'ocupació que hem aprovat en l'anterior punt. Portem a votació el punt número 8. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Logaray. Abstenció. Moltes gràcies. Senyor Galve. Moltes gràcies. Ara els punts 9, 10 i 11 eren 3 mocions en suport al sector pesquer que havien presentat els diferents grups comarcals que tenim representació aquí al Consell, el grup del PSC, Junts pel Baix Ebre i Esquerra Republicana, i ara fa uns moments en Junta de Portaveus hem decidit fer-ne una de conjunta, que és la que ara passarem a llegir d'una manera conjunta. Comença la senyora Pedret. Gràcies, president. Moció de suport al sector de la pesca. Els plans pluriennals de pesca implantats des de l'1 de gener de 2014 són el principal instrument de la política pesquera de la Unió Europea. El seu objectiu és garantir la sostenibilitat de les explotacions de les poblacions de les espècies de pesca. Cada pla pluriennal conté un seguit d'objectius específics per gestionar els caladors. En el cas de la Mediterrània Occidental, que és on s'enquadren les aigües on treballen els pescadors catalans, el primer pla plurianual es va aprovar el juny del 2019 amb el vistiplau del Govern de l'Estat. Aquesta implantació ha provocat des d'aleshores una reducció progressiva de les captures a la Mediterrània Occidental. En els 4 anys, 2020-2024, s'ha reduït un 40% els dies de treball passant dels 220 als 133 actuals i implementant ja mesures de selectivitat per ser més sostenibles. El passat 27 de novembre, la Comissió Europea va traslladar la voluntat de seguir augmentant aquestes restriccions i reduir els dies de pesca anuals en un 79% respecte del 2024. Això suposava passar dels 130 dies l'any de mitjana actual fins al voltant d'entre 20 i 28 dies de pesca a l'any. Una reducció que hagués estat incompatible amb la continuïtat de l'activitat pesquera al país i el tancament de nombroses empreses i la pèrdua massiva de llocs de treball al sector de la pesca. No obstant, les reivindicacions de les confraries en les diferents mobilitzacions dutes a terme i les negociacions del govern espanyol han dut a una revisió d'aquestes mesures per part de la Comissió Europea, el que ha permès que els pescadors del conjunt de la Mediterrània no vegin reduïts d'entrada els dies de pesca ni la quota de la mateixa, sempre i quan es compleixin unes determinades condicions. Moltes gràcies, senyora Pedret. Senyor Goray. Aquesta nova proposta suposa, però, fer tota una sèrie d'inversions per part dels armadors i patrons de barques per adaptar les arts de pesca i així no perjudicar el fons marí i garantir biològicament la pervivència de les diferents espècies de peixos. Es tracta d'unes inversions que s'ha acordat que siguin sufragades íntegrament per la Unió Europea, l'Estat espanyol i pel Govern de Catalunya. Cal posar en valor l'esforç fet per les confraries catalanes. En aquests darrers 20 anys, a Catalunya han dut a terme molts projectes de conservació dels caladors. S'han implementat vedes biològiques, zones protegides i mesures d'acord amb els científics del departament. Hem de tenir present que la pesca d'arrossegament representa prop d'un 60% de les vendes de peix a les llotges catalanes l'any 2023 i dona feina a centenars de treballadors catalans. És per tots aquests motius que el grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya, el grup comarcal de Junts pel Baix Ebre i el grup comarcal del Partit dels Socialistes de Catalunya proposem al ple del Consell Comarcal del Baix Ebre els següents acords. Primer, expressar el suport al sector pesquer de Catalunya en les seves reivindicacions justificades davant de les contínues mesures restrictives de la Unió Europea. Segon, donar suport a la sol·licitud d'una moratòria del MAP per l'any 2025 i a l'elaboració d'una avaluació socioeconòmica del sector per garantir-ne la viabilitat i manteniment de l'activitat i exigir a la Comissió Europea i al Govern de l'Estat la derogació del pla pluriennal de pesca vigent actualment i que escolti
al sector pesquer i científic abans de prendre decisions rellevants i no acceptar cap acord que no sigui validat per les confraries catalanes. Moltes gràcies, senyora Del Amo. Senyor Galve. Gràcies. Tercer, exigir a la Comissió Europea un replantejament de les mesures a aplicar en la pesca del Mediterrani Occidental i fer-ho amb un diàleg permanent amb el sector. Quart, demanar al Govern de Catalunya que destini durant els anys 2025 i 2026 una part dels ingressos generats per l'impost d'energia nuclear que són de lliure disposició, regulats per la Llei 5/2020, a ajuts directes per a la renovació i adaptació de la flota pesquera catalana amb l'objectiu de complir amb les directives europees i garantir la sostenibilitat i la viabilitat econòmica de l'activitat pesquera, així com per la compensació per la reducció de la seva activitat. També fer possible que els pescadors en les aturades temporals i les aturades biològiques cobrin el subsidi d'atur, però que no computi gastant l'atur de cada pescador. I en ambdós casos el pescador ha de continuar cotitzant. Cinquè, instar el govern espanyol a negociar de manera bilateral acords per a la pesca al Mediterrani amb el Marroc. Sisè, exigir al govern espanyol que faci una redistribució justa i harmonitzada dels dies i hores de pesca de les diferents comunitats autònomes per tal que no siguem perjudicats. Setè, demanar que el president de la Generalitat i el conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació liderin un front comú que defensi els interessos dels pescadors catalans davant de decisions transcendentals que afectin a la pesca. Vuitè, comunicar aquests acords a les confraries de pescadors de Catalunya, a la Comissió Europea, als grups del Parlament Europeu, al Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació i a les entitats municipalistes. Moltes gràcies, senyor Galve. Deixeu-me donar, com a president del Consell Comarcal, agrair als tres grups aquí representats la bona predisposició per treballar entre tots i per presentar aquesta moció conjunta i si donem tots plegats una imatge més d'unitat davant d'un problema tan important que és com que se li presenta ara al sector pesquer, un sector que té molta importància. No se m'ha d'escapar, la nostra comarca del Baix Ebre té importants pobles costaners i evidentment a nivell també de Terres de l'Ebre i a nivell de país. Moltes gràcies a tots. Ara sí que passaríem al punt número 12, que són propostes d'urgència. Sí, avui sí que tenim dues propostes d'urgència. Una és l'expedient 4582/2024, conveni programa FPO Dual Soldadura, i l'altra és l'expedient 4581/2024, conveni FPO Dual Auxiliar de Comerç. Bé, este mes de desembre ens han atorgat els dos duals que hem de demanar i ara hem d'aprovar el conveni amb les empreses que col·laboren amb el Consell per impartir aquestes formacions. Primer ens toca votar l'aprovació d'urgència. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Logaray. A favor en els dos casos. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Doncs ara sí que passem a l'aprovació de l'expedient 4582/2024, conveni programa FPO Dual Soldadura. Senyora Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Ologaray. A favor. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Ara passem a aprovar l'expedient 4581/2024, conveni FPO Dual Auxiliar de Comerç. Senyor Pedret. A favor. Moltes gràcies. Senyor Ologaray. A favor. Moltes gràcies. Senyor Galve. A favor. Moltes gràcies. Bé, un cop acabades les propostes d'urgència, passem als informes de presidència. Tinc dos informes per a este plenari. Este passat dijous, dia 12, vam lliurar el reconeixement que fem des del Consell Comarcal del Baix Ebre a la millor publicació científica del 2024 en col·laboració amb la Fundació Doctor Ferran. Aquest és un patrocini que ho hem fet per primera vegada des d'aquí, des del Consell Comarcal, un patrocini de 1.500 euros. Este
Este patrocini és un reconeixement a l'estímul per la recerca mèdica aquí a nivell de Terres de l'Ebre i la veritat que ha tingut una molt bona rebuda per part dels sanitaris. El reconeixement d'aquest any ha estat per la metgessa Rosina Dalmau, que va publicar el seu treball d'investigació a una de les principals revistes mundials de cardiologia. Ell i el seu equip han desenvolupat una eina informàtica incorporada al programa d'història clínica informatitzada dels metges de família per millorar l'anticoagulació dels pacients. És la notícia més destacada. Aquesta investigació ha aconseguit evitar 3 morts i 13 ictus a Catalunya en tot un any. I també el passat dijous 19 de desembre vam organitzar una interessant jornada al Viver d'Empreses de Camarles, vam celebrar la cloenda del programa 360, vam aprofitar per fer una ponència també sobre la intel·ligència artificial, com pot ajudar a les empreses, i a continuació vam fer un networking on van participar les empreses que havien format part del 360 i també les empreses que tenen la seva seu allí al Consell Comarcal. Van tenir l'oportunitat de donar a conèixer les seves empreses, els seus projectes, i la veritat que ha estat una experiència molt positiva i es va complir amb l'objectiu principal, que era el de crear aliances i complicitat entre les diferents empreses. Aquí sí vull agrair al vicepresident, al conseller i també al president de la Societat Valls d'Ebre Innova, Sergi Curto, per aquesta gran iniciativa, i esperem que l'any que ve el poguéssim repetir i tinguem més èxit. Per part nostra ja estan els informes de presència. Passem a la part de pregs i preguntes. Algú té algun prec, alguna pregunta? No? Doncs donem per acabat el ple del mes de desembre. Desitjar-vos un bon any, una bona acabada d'any, una bona entrada a l'any 2025, que els Reis vinguin carregats i ens anem ben per aquí. Vinga, que vagi bé.